Quan m'ha negat per fer una cosa així? Els he vist! Són allà dalt! Axels Volcan, ets magnífic, de debò! Ets l'home més fascinant de tot el continent de Kieselima. Digueu-ho i us perdonaré! Ah, i penseu a agenollar-vos! Què has dit? No et sembla que demanes una mica massa? D'acord, doncs. Però, mestre! Heu guanyat, faré tot el que m'ordeneu, però torneu-me l'espasa. Per mi és més important que la meva pròpia vida. Orphan. Creau! Ho has sentit? Farà el que li diguem. Perfecte, aquest és el moment que sempre havia esperat. Sí, me n'he sortit, finalment l'he pogut derrotar. I quants patiments que ens han costat. Ai, estimat germà petit. Mireu! Cauen monedes del cel! Cauen monedes del cel? On són? On? Aquesta espasa és nostra, entesos? Deixeu-la anar! Que insolents! Mira que voler m'enganyar amb una trampa tan miserable. Creau, màgic! Orphan, els he pres l'espasa. Voleu deixar-la anar d'una vegada? Com que tens moltes ganes de tenir-la, no te la penso donar de cap manera. Ara és propietat de l'Axel. Sí, i això quan ho has decidit? Creau, màgic, vigileu! Creau, màgic. Malitzia. Màgic, aguanta fort, ara t'agafo! No m'agafis, Creau, és massa perillós! Màgic, no! Mestre, és vostè? No pateixis, només és un corc. L'ha tret la brillantor de l'espasa. Màgic, som-hi? Sí. Ets un mal educat. Mira que triar-me a mi l'Axel Volcan per dinar. Et mataré fent-te dormir amb el llum encès. No et moguis tampoc, que començo a tirar tot. Creau! Creau, no pateixis, deixa't anar, que jo t'agafaré! No vull! No, senyor, de cap manera, Orphan! Aquesta espasa és massa important per tu! Ai, aquest ocellot estúpid és tan lent que ja tenim el bruixot al damunt. Vinga, més de pressa! Volcan! Màgic! Màgic! Sóc aquí, Creau. Jo t'exhalo! Sospir dels àngels! Tarambanes! Us heu arriscat massa! Ostres, ja no sé què fer amb vosaltres. Perdoni'm, mestre, sisplau. Quina llàstima. Perdona'm, Orphan, és que gairebé tenia l'espasa i llavors de cop... Au, vinga, no feu aquestes cares tan llargues. Però és que... Tard o d'hora aconseguirem l'objectiu. Ho he dit bé? Au, ara ja pots baixar a terra. Fes-nos baixar immediatament. Has sentit les meves paraules, ocellot estúpid? T'ho prego, Déu meu, la pròxima vegada que torni a néixer fes que sigui fill únic. Què has dit? Ai! Reki, Hem aconseguit el nostre objectiu.
bé, aquesta cervesa. A mi què? Em falta el que he demanat. Cambrer, què esperes a prendre'm nota? Ja vinc, un moment! I per què l'Axels vol que n'ha d'estar obligat a treballar en aquell lloc de merda? Ah! Què? Escolta'm bé, m'ho heu de pagar tot. Tot el que us vau menjar i, a més, el que em costi la reparació del sostre, que heu fet malbé. Aquest cop no us deixaré escapar, entesos? Molt bé, ja hem recuperat l'espasa. Ara cap a l'illa de les ruïnes de Bartanders. Només per recuperar l'espasa ja hem tingut tanta feina? Doncs encara n'hem de fer molta més. Sí, però no cal preocupar-se, Màgic. Aconseguirem el nostre objectiu. Escolta'm, Creau, aquesta expressió és pròpia de les persones que s'esforcen de valent per arribar on s'han proposat. Oi que és així, mestre? Tens raó. Aconseguirem el nostre objectiu. Vinga, som-hi! Què puc fer? No sé com ho podré saber. Camino sola, sense rumb, sense alè. Què puc fer? No sé si et trobaré. Si no et puc veure, no em superaré. Els llums de la ciutat m'enlluernen i tinc por, però ara em cal ser forta, tirar endavant. Si em canso de caminar, hauré de descansar, però no puc perdre el temps plorant ni un sol moment. I la pluja cau per fi, com les llàgrimes tristes que ha passat el meu cor. Els carrers ja són ben molls, segueixo el meu pas, arribaré al final. Et busco a tu, no hi ha res més, no he de perdre l'oportunitat. Quan et trobi el cor em dirà si això és realment amor. Què puc fer si això és amor? En el siguiente episodio... Quiero encontrar a Bloody August. Quiero encontrarme de nuevo con Azalea. Oh, no puedo creerlo. ¿Qué haces, Tigre Negro? ¿Cuáles son tus objetivos? ¿Qué? ¿Quieres convencerme de que Childman intentaba salvar a Azalea? ¡Imposible! ¿Y por qué se comporta ahora de este modo? ¿Por qué? Próximo episodio, planes y más planes. Yo te reclamo, llama blanca de la luz.